Benvinguts al Notícies. Com cada cop que s'acosten eleccions, els polítics comencen a enllestir els projectes urbanístics que tenen sobre la taula i que han anat confeccionant al llarg del seu mandat. Ara ens trobem en aquesta tessitura. A un any de les eleccions municipals, Reus està potes en l'aire. La setmana passada van arribar a coincidir fins a 4 projectes alhora i al llarg dels pròxims mesos tot plegat s'intensificarà. El focus està posat ara en les obres del pont del barri Gaudí, que duraran 4 mesos i que han provocat embotellaments per accedir a la zona nord de la ciutat. I aquest dissabte ha mort el dia que reusenc Estanis Figuerola, qui actualment gestionava les parròquies de Duesaigües, Riudoms, Vilanova d'Escornalbou i Botarell. Figuerola, ordenat el 2005 per el llavors arquebisbe Jaume Pujol, va estar durant 4 anys al capdavant de les parròquies de Sant Josep Obrer i de l'Assumpció de Reus i va impulsar nombrosos projectes solidaris amb entitats reusenques. I el regidor de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus, Pere Luja, va ser atropellat aquest divendres a la nit mentre creuava un pas de vianants i es troba ingressat a la UCI de l'Hospital Joan 23 per un traumatisme cranoencefàlic. El conductor va donar positiu en el control d'alcoholèmia i conduïa sense carnet, pel que se l'ha decretat presó provisional, comunicada i sense fiança. I aquest matí s'ha presentat la 19a edició de la Ganxet Pinxo, que es durà a terme del 31 de març al 10 d'abril amb la participació de 35 establiments de la ciutat. Com en les edicions anteriors, la tapa i la consumició costaran 3,50 €. I en esports, debut immillorable del Redís en la fase d'ascens a la primera catalana. Els de Marc Carrasco es van imposar de manera contundent a l'estadi contra el Tortosa per 5-1, amb protagonisme per Aleix Llobet, autor d'un hat-trick. I en cultura parlarem de castells, perquè els xiquets de Reus han encetat la temporada amb molt bones sensacions i completat la gamma bàsica Castells de 7. Tot i la pluja que es preveia per aquest cap de setmana, dissabte a la tarda van fer la primera dia de la temporada a la plaça de la Farinera amb els xiquets del Serrallo com a convidats. Les obres formaran part del dia a dia a la ciutat durant les pròximes setmanes i mesos. Sobre la taula hi ha projectes com la segona fase de la Raval de Santa Anna, la remodelació de la zona del carrer Ample o les obres del pont del barri Gaudí, que ja han començat i que de moment han provocat molèsties als veïns de la zona i algun que altre malentès. Aquesta passada setmana han començat les obres de remodelació del pont del barri Gaudí, unes tasques reclamades des de fa temps pels veïns del barri, però que, com tota obra urbanística, un cop iniciada comporta problemes derivats. En el cas del pont del barri Gaudí, les obres es preveu que durin 4 mesos i durant aquest temps es mantindrà el trànsit tallat. Es tracta d'un dels espais de connexió amb la zona nord de la ciutat més transitats. La via del tren a Reus compta amb pocs elements de permeabilització i aquest és el més important. Ara, amb l'inici de les obres, s'han produït embotellaments al pont minúscul que hi ha rere la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Doncs home, les obres afecten bastant negativament, sobretot en aquell punt d'allà, que hi ha un túnel molt petitó d'un sol sentit i aleshores passen cotxes. Des que han tallat el pont gran passen molts més cotxes per allà. Els alumnes que van a l'Institut Gaudí o que han d'anar a escoles d'allà dalt, també a peu. I aleshores aquell punt ara queda molt perillós. La idea del consistori és col·locar semàfors en aquest punt per regular el trànsit i evitar cues i discussions. L'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, ja va demanar paciència per aquestes obres quan es van presentar ara fa una setmana. I tot això, com dèiem, coincideix amb el temps amb altres projectes d'obres repartits per la ciutat. Aquesta passada setmana ha coincidit amb el nou pla d'asfalt, que també ha comportat problemes a la part nord del Passeig Sunyer, a la zona de Prat de la Riba i a la plaça de la Llibertat. Estem parlant en tot moment d'obres puntuals, que de fet ja s'han enllestit, però que ara es repetiran en altres punts de la ciutat. De fet, aquesta setmana han començat les obres d'asfaltat al carrer de Misericòrdia i a partir de demà ho faran les de la rotonda de Pere Cerimoniós amb l'avinguda de la Salle i el Raval de Robuster, primer en un tram fins al carrer del Batant i després fins a la Raval de Sant Pere. El dia que Estanis Figuerola ha mort aquest dissabte a Duesaigües, on actualment i des del juliol del 2021 es feia càrrec de la parròquia. Paral·lelament, però, també gestionava les parròquies de Riudoms, Vilanova d'Escornalbou i Botarell, entre d'altres. Figuerola, ordenat l'any 2015 pel llavors arquebisbe de Tarragona, Jaume Pujol, va estar durant 4 anys al capdavant de les parròquies de Sant Josep Obrer i de l'Assumpció de Reus i, posteriorment, va conduir les parròquies de l'Espluga de Francolí i de Senan. A més, l'any 2013 va ser nomenat conciliari de l'agrupació
d'Associacions de Setmana Santa de Reus i va participar en nombrosos projectes solidaris amb entitats reusenques. Des que s'ha conegut la seva pèrdua, s'han començat a generar moltes mostres de condol a través de les xarxes socials. Els qui vulguin donar-li el seu últim adeu ho podran fer en el seu funeral, que tindrà lloc dimarts a les 9 del matí a la Prioral de Sant Pere. I el recentment anomenat regidor de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus, Pere Luja, es troba ingressat a l'UCI després de ser atropellat aquest passat divendres a la nit. Els fets van passar quan a Luja creuava un pas de vianants de l'Avinguda dels Països Catalans. Fruit de l'impacte, el regidor va patir ferides de diversa consideració i un traumatisme cranioencefàlic pel qual va ser ingressat en observació a la unitat de cures intensives de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, on continua en observació. De fet, el conductor que va provocar l'atropellament ha estat detingut han causat de 3 delictes contra la seguretat viària, conduir sota els efectes de l'alcohol sense carnet i negar-se a sotmetre's les proves d'alcoholèmia, així com també un delicte de lesions imprudents. És per això que el jutjat d'instrucció número 3 de Reus ha acordat presó provisional comunicada i sense fiança. Recordem que Luja va prendre possessió del càrrec de regidor de Benestar Social en el passat ple de l'Ajuntament de fa 10 dies en substitució de Montserrat Vilella. La CUP de Reus continua donant el seu suport a la vaga de la comunitat educativa i insta el regidor Daniel Recasens a moure fitxa i a deixar de banda els interessos del partit pel que fa a la imposició del 25% de castellà a les aules. La CUP de Reus recolza la vaga de dimarts 29 i dimecres 30 de març del sector educatiu després que el passat 23 de març el govern de la Generalitat signés el pacte contra la immersió lingüística, en el qual es va adequar a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposa un 25% de castellà a les classes. Aquesta llei no dona en cap cas cobertura legal ni jurídica a les docents, les deixem a l'empara de qualsevol exigència davant d'atacs espanyolistes, de famílies que reivindiquen aquest 25% de castellà o fins i tot de grupuscles espanyolistes, és a dir, en aquest sentit, deixem en descobert les nostres docents i els nostres centres educatius. En clau municipal, amb aquest tipus de decisions, el grup independentista es planteja com es demanarà l'ús del català a grups com Ciutadans quan intervinguin en castellà. A més, la regidora Marta Llorenç denuncia el silenci del regidor de Cultura i Política Lingüística de l'Ajuntament de Reus, Daniel Recasens, envers la vaga del sector educatiu. Per al grup anarquista, així, la política lingüística queda en mans de les decisions dels tribunals i el que s'obté és que els docents es quedin sense cobertura legal. La CUP de Reus demanarà la convocatòria del Consell Educatiu de la ciutat per treballar per l'ús del català i fer una diagnosi de la realitat socioeducativa del municipi. I des del 31 de març i fins al 10 d'abril es durà a terme la 19a edició de la ruta Ganxet Pinxú amb la participació d'un total de 35 establiments reusenc. Aquest any, després de la pandèmia, l'iniciativa gastronòmica de la Cambra de Comerç recupera la col·laboració amb el Banc de Sang i Teixits de l'Hospital Sant Joan, on cada donant durant la campanya rebrà 2 tapes gratuïtes. La Ganxet Pinxú torna amb ganes a Reus aquesta primavera, amb 35 bars i restaurants participants amb les seves tapes arreu de la ciutat. Amb un preu de 3,50 €, els visitants podran tastar les tapes acompanyades d'una beguda. Una vegada la pandèmia ja s'ha relaxat, l'organització reprèn la campanya en col·laboració amb el Banc de Sang i Teixits, on totes les persones que donin sang entre els dies 5, 6 i 7 d'abril rebran 2 tapes de forma gratuïta. Tant estem acostumats a tindre sang per 10 dies i ara mateix la sang la tenim per 5 dies. Això vol dir que espera, pel dia a dia no passa res, però si hi hagués alguna tragèdia important podríem tindre problemes reals. I per això és important doncs, tornar a motivar la gent que torni a donar sang i aquesta és una gran oportunitat que ens heu donat per intentar que la gent vingui. Els clients podran veure totes les tapes a través de l'aplicació Gastronosfera i gaudiran d'un mapa interactiu amb tots els establiments participants. A més, com ja és tradicional, el públic també podrà votar el millor pinxo de l'edició. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara.
I en esports, parlem del Redis, que ha començat amb molt bon peu aquesta fase d'ascens. Joel, bona tarda. Bona tarda, Paula. Inici immillorable de l'equip dirigit per Marc Carrasco en la seva lluita per pujar a la primera catalana. Els roig i negres van debutar a la fase d'ascens amb una golejada per 5-1 davant del Tortosa, un dels històrics del futbol català. D'aquesta manera, el Redis suma els 3 primers punts i confirma la seva candidatura a l'ascens. Començar una fase d'ascens amb victòria és important, però encara ho és més si ho fas de manera solvent. El Redis va donar un cop d'autoritat a l'estadi, golejant 5-1 al Tortosa. A la mitja hora de partit, els de Marc Carrasco tenien el duel encarrilat gràcies a un hat-trick de l'Eix Llobet. El primer, al minut 6, amb un xut creuat des de la frontal de l'àrea. El segon, al minut 21, va arribar amb una rematada de cap després d'una bona centrada del Xolo. Abans del descans, Llobet va firmar el seu trio de gol amb una gran definició des de l'interior de l'àrea. A la represa, Àlex Fernández va fer el quart després de resoldre una aventura en solitari, mentre que el nou fitxatge, Xavi Jaime, es va estrenar en el dia del seu debut amb el cinquè gol amb golaç de falta. Jorge Granado va marcar l'únic gol del Tortosa en pròpia porteria. Bé, la realitat és que estem molt contents. Comencem la fase d'ascens, guanyant amb autoritat, guanyant a casa, davant de la nostra gent, amb l'estadi, amb una situació maca de viure, no? De les grans ocasions. Per tant, molt feliços pel resultat. El Redis comença la primera fase com a líder del grup d'ascens. Diumenge, els de Marc Carrasco visiten el camp de la Canonja, únic equip que els ha guanyat al llarg d'aquest curs. I continuem amb el futbol perquè la Fundació també sap guanyar patint. Les rojinegres es van imposar per la mínima al Vilanova i la Geltrú per 2-1 en un partit en què les de Marc Mestres van suar de valent per emportar-se 3 punts claus en la lluita per l'ascens. Les reusenques encadenen 11 triomfs consecutius i es jugaran més de la meitat d'aquesta promoció de categoria aquest diumenge al camp del Morell, líder de la categoria. El Vilanova és dels pocs equips que ha plantat cara a la Fundació aquesta temporada. Si en la primera volta les del Garraf van esgarrapar l'únic empat del curs de les rojinegres, en aquesta ocasió van estar a punt de repetir la gesta. Marina Ramos va avançar la Fundació al minut 6 de partit, però abans del descans, Maria Villa va situar l'empat en el marcador. Amb el partit trebat va aparèixer la golejadora reusenca Irati Lazcano, que va aconseguir el gol de la victòria quan faltaven 20 minuts pel final. La Fundació suma 11 victòries seguides i aquest cap de setmana es juga bona part de l'ascens al camp del Morell, líder de la categoria amb 55 punts. Un Morell que també va patir per sumar els 3 punts al camp del Tàrraco. D'aquesta manera, la Fundació Futbol Base Reus se situa en la segona posició de la segona catalana amb 52 punts. I diuen que la tercera és la bona i per Ariana Sánchez i Paula José María així ha estat. El binomi català-extremeny s'ha emportat l'Open de Vigo del World Padel Tour en la tercera final de l'any en la que han arribat. Ni Miami ni Reus. Vigo ha estat la primera ciutat del World Padel Tour 2022 que ha vist aixecar el títol a la reusenca Ariana Sánchez i Paula José María. El binomi va superar les números 1 del món en la final Gemma Triay i Alejandra Salazar per 5-7 i 3-6. D'aquesta manera, Màgic Sánchez i Dinamita José María han superat Triay i Salazar després de perdre les finals de Miami i Reus. De fet, les dues primeres parelles del món estan mostrant-se superiors a les seves rivals i tot apunta que aquesta final serà la més habitual al llarg d'aquest 2022. Ariana Sánchez i Paula José María continuaran en el número 2 del rànquing mundial, però retallen distàncies amb Gemma Triay i Alejandra Salazar. I els socis del Ploms han donat llum verda al pla de viabilitat que va presentar la junta directiva del Club Albinegre, presidit per Isidre Guinjoan. En l'assemblea celebrada aquest passat divendres, els socis i sòcies de l'entitat van aprovar per unanimitat aquesta proposta. I d'aquesta manera, el futur del club depèn d'una sola aprovació de la Comissió Territorial d'Urbanisme del Camp de Tarragona, una aprovació que ha d'arribar en els pròxims mesos. Tot i l'amenaça de pluja, aquest dissabte els xiquets de Reus han pogut arrencar la temporada amb una diada castellera a la plaça de la Farinera, on han compartit actuació amb els xiquets del Serrallo. Es preveu que aquesta temporada sigui la de la normalització de la pandèmia. Al final, el temps ha respectat el gruix de la diada castellera i els xiquets de Reus han pogut completar un 3-7 en primera ronda, un 4-7 en segona ronda i un 4-6 amb el pilar per tancar l'actuació, a més d'un pilar de 5 i 3 pilars de 4 de comiat. Amb aquesta actuació, els dirigents de la colla es mostren contents d'haver assolit els objectius que s'havien proposat. La primera presa de contacte amb les diades ens ha anat molt bé. Ens ha servit per rodar canalla, per
per començar a veure les sensacions que té la colla a la plaça. La veritat és que també destacar que hem sigut 130 persones a plaça, per tant, la valoració no pot ser més positiva. Tot i així, els de la camisa avellana estan treballant per recuperar més castellers i arribar a les xifres que tenien abans de la pandèmia. Per la seva banda, els xiquets del Serrallo, que han estat els convidats de la Diada, han tingut més dificultats per aconseguir els castells que portaven en cartera. I si bé han aconseguit un 3 de 6 i un 3 de 6 amb el Pilar, en tercera ronda s'han encallat i després de dos intents de 4 de 6 amb el Pilar, han optat pel 4 de 6. Al final, la pluja ha fet acte de presència i s'han hagut d'afanyar a fer els pilars de comiat. I aquest cap de setmana també ha estat el torn del tastet de l'Aula de Sons. Diferents formacions de música tradicional catalana s'han trobat a l'Espai de la Palma en una jornada doblement especial pel retorn a la presencialitat i per la celebració dels 25 anys del grup local. Dissabte de tastet per les aules de sons catalanes a Reus. Després de dos anys de trobades en línia, la Palma va acollir aquest cap de setmana les diferents formacions de música tradicional del territori. La jornada de retrobament va servir per compartir experiències entre professors i alumnat i per tractar temes com són les xarxes socials o la direcció d'escena, qüestions que no s'acostumen a treballar durant el curs ordinari. Enguany, aquest tastet de primavera també era especial perquè simbolitzava l'inici de la celebració dels 25 anys de l'Aula de Sons. Des de la formació reusenca valoren molt positivament el camí pedagògic recorregut. Això reflecteix que cada vegada hi ha més gent que toca millor i que s'estan fent projectes amb música tradicional, amb música d'arrel, molt potents, molt professionals, i que vas pels llocs i identifiques profes, identifiques alumnes, gent que d'una manera o altra s'estan dedicant professionalment amb això i que no deixa de ser tancar el cercle de dir aquest camí que hem fet ha tingut un recorregut i ha tingut un resultat. La pluja no va permetre els concerts simultanis a les diferents places cèntriques de Reus, però sí que es va fer una actuació a la Sala Polivalent de la Palma. Pel que fa al retorn a la presencialitat de les trobades, auguren bones perspectives amb l'arribada del bon temps i de les festes majors. El grup de ministrils Clau de Volta de la Confraria de la Verònica es va estrenar el passat divendres al vespre al Palau Bofarull de Reus. L'agrupació musical típica del segle XVIII està formada per 6 joves reusencs i músics de professió, els quals combinen instruments de percussió i vent. Aquests van interpretar cançons extretes de partitures de l'època, igual que la vestimenta que duien, les quals són rèpliques de la roba que es portava llavors. La sortida a la llum d'aquest grup musical és el resultat d'un exhaustiu estudi fet per part de teòlegs, modistes i músics, entre d'altres, que van investigar sobre el recorregut històric dels ministrils fa més de 300 anys enrere. Clau de Volta debutarà pels carrers de Reus aquesta pròxima Setmana Santa. I el passat divendres es va celebrar al Teatre Fortuny la final de la desena edició del Premi Internacional de Dansa Roseta Mauri. Una tarda plena de nervis i actuacions d'un altíssim nivell que va concloure amb tres nois guanyadors. El primer premi del Roseta Mauri ha estat pel jove de 17 anys Raúl Izquierdo, alumne del Real Conservatorio de Danza Mari Emma de Madrid. La tarda al Teatre Fortuny va començar amb una classe oberta al públic d'hora i mitja impartida per la professora Arantxa Argüelles i acompanyada pel piano de Lluís Carmona. Tot seguit es van iniciar les actuacions de repertori i les variacions lliures de cadascun dels finalistes. Després d'uns llargs minuts d'espera es va procedir a conèixer la deliberació del jurat professional. El tercer premi, dotat de 1.000 euros que concedia l'Ajuntament de Reus, el va rebre Pablo Gudas, mentre que Vasco Júbelo Praceres va ser el segon classificat i es va endur el premi de 2.000 euros que atorgava la Diputació de Tarragona. Finalment, els 5.000 euros de la Generalitat de Catalunya els va guanyar Raúl Izquierdo, qui també va rebre el premi del públic. A més, es van repartir tot un conjunt d'estades en diferents escoles de dansa a nivell internacional i beques de formació entre els 8 finalistes, 4 noies i 4 nois. Repsol t'ofereix el temps. Moment ara per mirar el cel i conèixer la previsió del temps de cara a les pròximes hores. Demà dimarts el temps serà semblant al que hem viscut avui. Cel ennuvolat, tot i que en alguns moments del dia poden caure algunes gotes. Les temperatures seguiran amb la tònica de la setmana passada i el cap de setmana amb màximes de fins a 17 graus i mínimes de 9 i amb ràfegues de vent de fins a 20 km per hora. De cara a dimecres, la pluja pot fer acte de presència durant tot el dia, especialment a les hores centrals del dia. Pel que fa a les temperatures, baixaran una miqueta situant-se entorn als 15 graus les màximes.
I nosaltres avui volem posar el punt i final a l'informatiu amb el concert trencadís de l'Orquestra de Músiques d'Arrel de Catalunya que es va dur a terme aquest dissabte al Teatre Bartrina en el marc dels 25 anys de l'Aula de Sons. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dia. L'últim nombre en dos seguit, un altre, un altre, un altre, un altre.